Benvinguts i benvingudes a la trobada número 66 dels divendres davant de l'antiga presó de Tarragona per exigir República Independent de Catalunya, la llibertat de les persones preses polítiques, el retorn de les exiliades, el sobreseïment de les causes i la democràcia i llibertat pròpia d'un país desenvolupat. El grup de treball de l'antiga presó de Tarragona, dels CDRs, donem les gràcies a totes les persones que participem i fem possible que ens puguem reunir aquí cada setmana i que fem que la trobada sigui un acte pedagògic, amè i de lliure expressió. Volem recalcar que és un acte de lliure expressió perquè no rebem cap aportació econòmica, pel que no hem de pagar a ningú cap tipus de contraprestació, en cap moment. Us recordem i demanem que en qualsevol moment intervingueu o participeu en l'acte. Ens agrada la llibertat d'expressió. Recordar-vos que la nostra tasca com a CDRs és treballar per la República Independent de Catalunya des del poble i no oblidar que sols el poble salva el poble. La caixa. Anirem passant la caixa de resistència, que serveix bàsicament per fer front als casos de denúncies, multes i pagaments de rescats d'hostatges polítics al govern d'Espanya. Per no esperar al final de tot, aquesta setmana demanem que el Lluís del Silenci i la seva gent vinguin a l'escenari, entre cometes, i ens expliquin què ha passat a Madrid aquesta setmana. Esteu per aquí? Bueno, doncs ho deixem per després. Bueno, doncs ho farem una miqueta més tard. A Montserrat. Montserrat. El nostre company Òscar, aquí present, no pot parlar-nos avui per temes de salut. Una forta afonia sembla ser de caràcter nerviós i també sabeu que li costa molt mantenir silenci. El maleït procés ens va castigant a tots i a totes, pel que ens hem de cuidar i protegir els uns als altres. Ens ha demanat que llegim aquestes quatre frases de part seva. També ens diu, en toc d'humor, que no pensa abandonar els escenaris i deixar-nos mentre tingui un mínim d'esforces. Llegeixo les paraules. Evidentment, tothom té el dret de defensar-se i opinar el que vol durar durant el judici a la democràcia. Cada persona té la seva estratègia. Avui necessito compartir amb vosaltres les següents frases que hem escoltat aquesta setmana i que quedaran escrites per sempre als nostres cervells. Aquí, doncs, van les frases. Per solidaritat, valor i dignitat. Solidaritat als que les han protagonitzat. Ada Colau, alcaldessa de Barcelona. Quiero expresar mi incomodidad profunda por tener que responder a un grupo de extrema derecha que creo que amenaza derechos fundamentales. Se'm trenca l'ànima de veure el Jordi Cuixart avui aquí en situació de presó preventiva com la resta d'acusats. Si som avui aquí per l'1 d'octubre hi hauria d'haver milions de persones. Antonio Baños, de les CUP. Ho comprenc perfectament, però per dignitat democràtica i antifeixista em nego a ser interrogat per Vox. En canvi, si em permet per les altres parts, l'advocacia de l'Estat i la Fiscalia sí que contestaria amb molt de gust. Eulàlia Reguant, de les CUP. Assumint les conseqüències davant d'un partit d'extrema dreta masclista i xenòfob, no penso respondre les preguntes de Vox. Jordi Cuixart, Òmnium Cultural. Després de 500 dies, la meva prioritat no és sortir de presó. La meva prioritat és poder denunciar l'atac i la vulneració de drets i llibertats a Catalunya i a l'Estat espanyol. Esperem sentir més frases i demostracions de valor tan grans i dignes durant el judici. Un fort aplaudiment per totes elles.
passat el Lluís? Avui tenim entre nosaltres la companya Tecla Martorell, que ha vingut a parlar-nos d'un parell de temes. La realitat de les oblates i semblances amb el procés. Quatre dones seran jutjades, condemnades i traslladades al convent que les oblates de Tarragona convertit en presidi. I també ens parlarà de la festa pel territori. Mai abans la frase «la unió fa la força» havia pres una dimensió tan gran, almenys en qüestions relacionades amb l'afectació territorial. I és que cada any, a la primavera, la Selva del Camp és l'escenari de la festa pel territori, una jornada lúdica i festiva en què associacions i plataformes posen de manifest les grans problemàtiques mediambientals del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. Pel que veiem, fa temps que esteu treballant per la República. Moltes gràcies. Gràcies. Bé, bona nit a tothom i gràcies per haver-me convidat, perquè aquests llocs així són les plataformes perfectes per fer difusió de coses que a vegades queden molt soterrades perquè no tenen una dimensió mediàtica i, al contrari, altres dimensions mediàtiques a vegades les eclipsen, no? Llavors, és doblement agraït el detall de que compteu amb nosaltres. Mireu, en el primer cas vam comentar de parlar de la realitat de les oblates i la semblança que pot tenir amb l'actualitat. A veure, jo no sé la realitat, no hi vam ser allà dintre, no? Però ens la podem imaginar. Tampoc sé la semblança que hi pot haver, però crec que entre tots podríem arribar possiblement alguna mena d'acord i alguna mena de descobrir algunes coincidències que no, possiblement no ho són coincidències. Mireu, jo fa un temps vaig anar amb aquestes visites guiades que es fan dins el Fòrum de Tarragona per la Memòria Històrica, que fan les rutes aquestes a la repressió, i em va sorprendre que, bé, allí s'explicava, es separava en llocs puntuals, no? O sigui, es comentava què és el que havia passat en aquell moment, es parlava de la repressió d'una manera molt oberta, i em va cridar molt l'atenció, sobretot quan vaig arribar a les Oblates, el fet de pensar que de tot el que havia anat seguint, poca o molta referència l'havia tingut, però en el cas de les Oblates, més el dia, l'acte que es fa al voltant del 8 de maig, que es llegeixen expedients, ai, de març, al voltant del Dia de la Dona, es llegeixen uns trossets dels expedients de les dones, d'unes dones que hi van morir allà, en concret 11 dones que hi van morir, i a mi tot això em va cridar molt l'atenció, perquè vaig pensar, sí que puc tenir referències més o menys properes, jo soc tarragonina, però de les Oblates no en tenia, no? I em va fer, em va picar molt la curiositat, no? Perquè sembla que sigui un tòpic això, que quan es parla de dones queda com arremblat, però és que sovint ens hi trobem, no? Com que em va cridar l'atenció, jo em va cridar l'atenció quan llegien el trosset d'expedient, que eren dones que eren de fora, no eren catalanes, que les havien portat des d'altres presons. Bueno, jo no sé si la gent que escrivim escoltem d'una altra manera, però a mesura que anaven llegint la gent, jo ja m'anava imaginant, no?, el que podia haver passat allà dintre, no? Vaig contactar amb el Francesc Xavier Tolosana, que ja el coneixia d'abans, i li vaig dir, mira, jo hi vull escriure d'això. I em va dir, bé, doncs, què et fa falta? Dic, doncs, home, si em deixéssiu llegir els expedients. I bé, quina és la meva sorpresa, quan l'endemà me'ls va donar tots amb un pen. Clar, m'ho van posar tan fàcil, perquè si jo, que no sóc historiadora, hagués tingut que anar a buscar, sí que són coses públiques, però vés a buscar-ho, escaneja o retrata, o vull dir, per la peresa segurament ja no ho haguera ni fet, no? Però t'ho posen tan fàcil, i jo, bueno, em vaig estar llegint els expedients aquests, algunes tardes, vaig matar bastantes tardes, no? anant llegint, que no us penseu que siguin coses molt llargues, almenys el que em van passar a mi, són coses molt fredes, que parlen de l'edat de la persona, si tenia fills, si no tenia fills, si havia llegit escriure, si estava casada, si era soltera, si militava en algun partit, però jo entenc que tenia un punt morbós, no? Anava buscant a veure quin delicte era el que havia fet que aquelles dones acabessin amb unes penes fetes a l'engròs, no? Eren 14 anys de presó, bé, home, 14 anys de presó són uns quants anys, eh?
Jo anava buscant quin era el delicte i em sorprenia perquè no el trobava, no? Trobava en algun cas, parlaven de que havien estat delatores, però em va sorprendre que no sortia qui els havia delatat amb elles, no? Amb una noia perquè era prostituta i per tant era una mena d'escàndol, una perquè era comunista, que bé, clar, la república era, la gent militava allà on li donava la gana, no? Tot això em va com a cridar l'atenció, perquè dic, a veure, els delictes tampoc eren per 14, 15 anys de presó, tant consells militars, amb gent civil, no? Amb dones. Vaig mirar també què és el que coincidia amb totes, era que eren dones soles, amb poca instrucció o sense instrucció, de classe molt humil, no? Gent treballadora, de pocs recursos. No sé, em va semblar que hi havia com a moltes coincidències i el delicte comú que tenien totes era auxilio a la rebel·lió. Auxilio a la rebel·lió, clar, jo quan ho vaig llegir no passava res de tot això que està passant ara, no? Però em vaig voler fer una idea què podia ser auxilio a la rebel·lió, no? Perquè això és una finestra molt gran, no? Tu obres i què és auxilio a la rebel·lió? Cantar els segadors, anar a una manifestació, penjar estelades, fer aquest acte. Què és auxilio a la rebel·lió, no? Això em va deixar com a molt sorpresa, no? Però, bueno, em va cridar molt l'atenció també que aquesta gent les detenien, els hi feien un judici, un consell de guerra ràpid, i els difusaven unes penes a l'engròs, així molt, molt grans, les enviaven, les treien de casa seva i les portaven en presons molt, molt llunyanes, una era de Zamora, de Saragossa, que dius, home, a l'any 39 de Saragossa a Tarragona hi havia un tros, però segueix havent-hi el mateix tros, però la distància en aquella època era molt més gran, aquestes dones quedaven absolutament soles i apartades de les seves famílies, que el càstig encara era molt més gros, no? És en aquest sentit, no?, que anava, que han acabat he anat trobant aquesta similitud, no?, d'agafar així a l'engròs, de... Però també em va cridar l'atenció que tinguessin aquests trets generals, no?, que vaig pensar, home, quan acaba una guerra, imagino que els responsables de tirar endavant el país devastat, ara que està de moda aquesta, no? Deu haver de fer coses, deu haver de peritar, jo que sé, les comunicacions que s'han trencat, les vídues que hi ha, els orfes que queden, no? Hi ha molta feina per fer, no? I en canvi es van dedicar a anar a buscar a la Teodora, a la Maria, a la Dolores, dones sense significació política pràcticament també, no? I vaig pensar, això ho van fer per sembrar la por, no? Perquè no és agafar només els líders polítics, no? I fer aquesta mena d'escarment públic o de... No? Sinó és agafar el veí del costat, no? I em va fer com a molta por, no? A mesura que anava anant llegint, no? I que va també l'expressió auxilio a la rebel·lió, no? Què vol dir? Qui es va rebel·lar aquí, no? Si haguessin dit auxilio a la resistència, no? Encara se podia entendre. Que això era explicar la història al revés, no? Inventar un discurs, no? I al voltant d'aquest discurs, doncs, anar fent les penes. És molt gros, jo, com que m'han dit que no sigui molt llarga, és molt gros de veure que aquestes dones, amb moltes, els hi van revisar la pena. Una vegada van estar jutjades amb consells de guerres civils, amb dones analfabetes, soles. Vull dir que també pensem, jo la imaginació em vola molt, no? Però jo pensava, ostres, estan defensant la virtut, l'honor, el no sé què, i en canvi amb aquestes dones soles s'hi van veure molt amb cor, no? Tot un tribunal de militar, no sé, vosaltres mateixos, si trobeu o no trobeu que hi ha una mena de semblança, no? Voler semblar, deixar la gent sola, fora de les... lluny de les seves famílies, no? Hi ha una proximitat, no?, que sembla que sigui un patró que depèn de quina gent, no?, el practica, perquè és un manual, no?, dona aquesta impressió. A mi el que més em va també esborronar va ser que aquestes dones els hi revisaven la pena. Al cap d'un temps els hi van revisar i els hi van baixar. Però hi havia que ja eren mortes, no? Que vaig pensar, home, ja és el colmo
de la vexació, no? Vull dir, tan poc valor té una vida humana, i aquesta maquinària era tan austera que es revisava expedients sense haver-se preocupat si aquella persona estava viva o no estava viva, no? I que aquestes dones, lluny de les seves famílies, incomunicades, que no sabien el seu parador, acabaven a la fossa comuna de Tarragona. Però jo em va semblar que hi estàvem en deute. I vaig escriure una obra de teatre. Una obra de teatre tampoc és cert. Són uns monòlegs que estan teatralitzats, que es van estrenar fa 2 anys al Metropol, amb motiu, va ser l'últim acte que es va fer en l'homenatge que es fa al president afusellat, el Lluís Companys, no? El memorial Lluís Companys, va ser l'últim acte, va ser aquest. I bueno, fa dos, tres anys potser fa ja, però ja en feia un que estava escrit, vull dir que ha estat... El que més greu em sap és que em criden els llocs per dir, escolta, explica això perquè veiem la semblança que hi ha, com amb 80 anys, que encara passi això, és el que més greu em sap, de que escriguis una cosa de fa molt de temps i que resulti que, per aquest cas dolent, no? Resulta que sigui actual. No? Bueno, jo crec que és això, no? Que ha passat perquè la història s'ha doncs, explicat al revés. Jo volia llegir només un trosset, molt curtet, si me n'aguantes, només per trobar la plana, que és... Perquè a què em va portar a mi a pensar que l'havia d'escriure, aquesta història, no? Aquesta història se segueix representant per tot Catalunya, la fa la Rosa Andreu. Mira, aprofito per fer una mica d'espoiler, però bueno, ho sapigueu, no? Que se segueix representant i es fa per tot arreu, per Berga, per Vic, per Manresa, vull dir que va tombant, no? Però el motiu que em va portar a escriure això, jo crec que és... ho vaig plasmar amb aquestes paraules, no? Que és el temps del silenci aquest que hi ha hagut, no? Que la gent, amb aquesta gent, les han mort 2 vegades, no? Van morir, quan van morir, però a més les famílies les van apagar, perquè era com una vergonya, era una pena, era com una taca, no? I llavors doblement les van matar, no? I bueno, jo ho vaig escriure per aquest motiu, que ho vaig redactar d'aquesta manera, a veure què us sembla, adéu. Perquè la flama encesa que paivaga la carbonera manté el caliu que la xamaneia viva. Fins que un dia, en la llar convinguda, el foc roig i valent reneix i ho desencadena tot. Rebenta l'onada forta que bat contra les roques tallades i escup la ràbia que arrossega des de mar endins. La llum aixeca la fosca dels sots i allibera els secrets. Perquè els anys passen, però el record perdura. Els més ancians encara mantenen fixat entre els plecs dels seus cervells el fum de la destrucció i el soroll del tabust. Les seves llengües acovardides han amagat com tresors els destins de mares, filles, àvies i germanes. Però a vegades, discretes, entre conte i conte, o ennuegades per la ira continguda i el dolor arrelat, han fet córrer el brugit de l'horror amb un llenguatge silenciós, atemorit. Tot es pronuncia d'amagat. Saps, nen? Aquesta història queda a casa. Ei, menuda, qui t'ho ha explicat, això? Perquè les parets calmades parlen i l'aire brau corre i plegats entre capa de pintura i pintura i fuetada freda s'encarreguen d'aixecar la pols dels oblidats i la terra dels enterrats. I la imaginació vola, i cansada d'enlairar-se, es recull i dona llum a històries que mai sabrem si han passat com la musa inspira. Però una cosa és certa, els cossos morts de la Maria, la Nita, la Dolores, la Teodora i l'Elisa, abocats a la fossa de l'ombratge, ben bé haurien pogut parlar així. No ho sabrem mai. Ha passat molt de temps. Massa. Això sense el suport de l'afanyada que estan fent la gent del Fòrum per la Memòria, vull dir que val la pena en qualsevol moment agrair-los i fer-ho públic, eh? Que molta gent no faria el que estem fent sense la seva feina.
ens vols dir el títol del llibre? El llibre es diu Memòria de les Oblidades i l'obra es diu igual. L'obra, bueno, es va fent per aquí, ara s'ha fet a Torredembarra fa 15 dies i tomba per Catalunya. Tomba, ha de venir el Cuber al maig, a Montblanc sé que també va, aquí a Tarragona no... No sé, eh? Bueno, però ja s'ha fet, també. A veure, explico l'altre? M'hi poso o vols dir... Sí? Bueno, l'altre motiu pel que m'havien dit d'explicar, a veure, és la festa pel territori. Mira, a mi em fa molta il·lusió perquè la festa pel territori és una cosa que fa molt de temps que l'estem batallant bastanta gent, però ens passa això, que ens falta difusió, ens falta ressò. Per parlar del que és la festa pel territori, m'hauria de remuntar una mica a veure qui és aquesta gent, qui som tota aquesta gent que muntem aquesta història. Mireu, a Tarragona, tot el que és la província de Tarragona, sabem que tenim molts problemes mediambientals, no? Tenim el problema de quan volen... desviar l'Ebre, no? Vol fer el trasbassament, tenim el problema dels nuclears, però clar, són dos grans focus importants que tenim, no? Però que quan fan un toc de pito tothom baixem cap a l'Ebre, no? O tothom ens anem a Escó. Criden molt a la gent, no? Però en canvi hi ha altres coses que no criden tant a la gent, que passen molt desapercebudes i que són agressions molt grans que es fan al territori. A banda d'això, tenim parcs eòlics a Punta Pala, tenim urbanitzacions, no cal parlar-ne dels projectes que hi ha per aquí a la vora, de manera molt mastodòntiques. Bueno, ja ho sabem tots, el problema que tenim mediambiental amb tota la petroquímica que tenim. Bueno, hi ha un problema que sempre acostumava a passar una mica desapercebut, que és la gent que lluitàvem o que lluitem contra pedreres. Les pedreres són una cicatriu que se li fa a una muntanya que no té marxa enrere. Vull dir, el que has fet ja ho has deixat. No és com un molí que el poses i el treus el dia que pot fer lleig, has de resar, sí, has de... però si un dia deix d'haver aquella... no? fer aquella funció, es treu i la muntanya pràcticament torna a quedar igual. Les pedreres, i ningú discuteix que les pedreres no siguin necessàries, perquè no podem anar en contra de tot el que és l'asfalt, la construcció, no? Bé, que està claríssim. Però bueno, aquesta cosa va sortir perquè una colla de gent que estàvem lluitant amb diferents pedreres que existeixen o que ja estaven projectades d'existir, estaven cansats de trobar traves, només traves, no? Traves als ajuntaments democràtics, eh? Traves a l'administració també se suposa oberta a l'usuari, no? Bueno, trobàvem molts problemes, no? Jo, per exemple, parlo del cas que jo vaig estar durant un temps presidenta d'una associació que es diu Defenterra de l'Argentera, que ho vaig deixar de ser perquè els estatuts diuen que quan passen uns anys ho havia de deixar de ser i vaig entendre que ho havia de deixar de ser, però que segueixo molt activa dintre d'aquesta associació, no? Totes ens vam trobar que per un anunci, una notícia de diari al Punt, es projectava una pedrera modèlica a l'Argentera, no? Una pedrera que era, no sé, modèlica, l'alcalde va dir, ho posava allí, no, que era modèlica i que era perfecta, era el millor. A partir d'aquell asfalt, d'aquella pedra que es treia d'allà, que tenia un gramatge no sé què i no sé quantos, pràcticament ja no tindríem accidents mai més en aquest món, no? Perquè les rodes s'aferraven molt més. Vull dir, la moto estava molt ben venuda. Bueno, quina va ser la nostra sorpresa quan vam anar i vam preguntar, escolti'm, és veritat aquesta notícia? No, sí, bueno, només ho han dit, home, ho han dit, vostè ha fet unes declaracions dient que això es farà aquí, aquest terme, aquí no en tenim cap, però estem partint amb un altre terme que en té 5, i estan cansats, perquè una pedrera no només és l'impacte que fa visual, és el transport del material, els camions per allà on passen, que es mouen els terrenys i llavors les aigües
canvien, la gent els inunda els trossos. Clar, tota aquesta gent s'ho troben, això, no? És un, vull dir, és un problema. La gent que li cau una pedrera a la vora té un problema molt sèrio. Hi ha, això, han acabat, segons com, poden haver filtracions, hi ha... És important, eh? Estem contents perquè hem aconseguit els pedreros que diem nosaltres de Tarragona posar el tema quasi al nivell de les nuclears, no? De dir, escolta'm, que no és broma això que està passant. Bueno, llavors vam haver d'anar a buscar molta informació en els registres de la propietat, llavors veus com funcionen els poms, com... que no són casuals les coses, no? Vull dir, no vull extendre'm massa, però enteneu que tot això forma part d'uns negocis privats molt potents, molt grans, i que la pedra és mentida que es queda aquí. La pedra no queda aquí. La pedra que hi ha, per exemple, a la pedrera de damunt de Dues Aigües, no? Que ve de la banda de darrere del Puig Marí, que ha arrasat tota una muntanya, i que li han renovat la concessió a 50 anys més, a 50 anys més, eh? Aquella... la pedra se'n va al Marroc, la pedra no es queda aquí, vull dir, això és un senyor particular que té un negoci i fa, compra i ven i fa el que vol amb el... que jo no dic que no n'hi hagin d'haver, eh? No ho diem ningú dels que entenem que tot l'avenç té un sacrifici i l'has de pagar d'una manera o altra, però d'aquí a que ens venguem el territori, hi ha una diferència molt gran. Llavors el que vam fer va ser, mira, ens veiem molt poca cosa, ens vam posar d'acord tots els que estàvem lluitant contra pedreres. I d'aquí ens vam posar d'acord amb més gent. Tants que som un fotimer ara, eh? He portat la llista i segur que n'hi ha algun que està... Mira, Alveolus de l'Albiol, l'Ateneu Cultural Taverna de la Forja, Turem Barcelona World, Cooperativa El Brot, de Fatterra, del Terpa, el GPEC, GVM, la Canonja 3, Plataforma CELNET, Plataforma de la Lleixà, Plataforma del Camp en Defensa de la Defensa de la Terra i del Territori, la Plataforma Mativert, la Plataforma No a la Mat del Moster, Plataforma del Priorat, Plataforma Salvem la Platja Llarga, Plataforma Volem, los Rius, Siurana, viu, i col·laboren de manera molt activa Ecologistes en Acció també i Unió de Pagesos. Bueno, doncs què fem? Doncs que ens donem molt de suport uns als altres. Quan hem de presentar un contenciós administratiu, doncs no el presentem sols, el presentem tots el contenciós administratiu, que no vol dir que el pagui, que només el paga l'associació implicada, no? I que no totes les associacions estan sempre actives, no? Hi ha vegades que la seva causa davalla, no? I llavors ells paren, no? Però això ens ha donat molta volada. Nosaltres quan volem fer una cosa ens presentem no com Defenterra, ens presentem com Xarxa Sud, que són tota aquesta gent que pleguem. I dintre d'aquesta ja especifiquem, som 30 associacions que estem en contra d'això, no? I això ens ha donat molta força, tanta força que la pedrera de l'Argentera hem aconseguit que no es faci, que no és poca cosa, i hem aconseguit també que ara sigui Bacil, em sembla que es diu, no? Bé d'interès cultural local, que no vol dir res, perquè de la mateixa manera que ho posa no ho poden treure, però sí que bé, és un èxit, estem molt contents i estem convençuts que sols no ho haguéssim fet. I llavors... Bravo, bravo! Bueno. Ja acabo! La Festa pel Territori és el dia 18 de maig a la Selva, és la cinquena festa, i aquest any el tema és comerç local, problemàtica local, algo així es ve dir, i es parlarà de tipus de comerç, de model de territori, d'explotació, i ve gent de tota Catalunya a parlar, venen ponents de tot arreu i venen cantants i músics de tot arreu. Podeu contractar totes les associacions que formen part de la Xarxa Sud perquè posem la paradeta, expliquem les problemàtiques. Bueno, esteu tots convidats, podeu menjar allà, us podeu quedar, podeu portar la canalla, hi ha gegants, hi ha titelles, hi ha tallers que fa el GPEC per la canalleta. Comença a les 10 del matí i acaba a les 12 o a la 1 de la matinada. Per tant, esteu tots convidats. El dia 15, no, 15 he dit, 18, el dia 18 de maig, a la Selva del Camp. Vale, ens hi veiem. Ja. Moltes gràcies, Tecla. Ara continuem amb l'espai Càpsules de la nostra història. Aquest apartat que prepara el Xavi Milian té la idea d'anar parlant de temes diferents sobre la nostra història,
Avui ens parlarà sobre el primer cop que hi ha presos... És el primer cop que hi ha presos polítics catalans? Doncs bon vespre a tots i a totes. Normalment quan vinc explico una efemèride abans, però per no enrotllar-me més i pugui parlar tothom, anirem per fanya. Com deia abans la companya, la pregunta és el primer cop que hi ha presos polítics catalans, i diu així: des de fa més d'un any hi ha 9 catalans i catalanes empresonades per motius polítics de l'estat espanyol en presons catalanes, que són els que teniu aquí. Però també n'hi ha una en una presó castellana, la Lola, i n'hi ha una altra en una presó bretona, la Marina. No sols això, sinó que hi ha desenes de persones pendents d'ingressar a presó, com és el cas del lleidatà Pablo Hasél, que tots coneixeu, i d'altres que no són tan coneguts. O d'altres pendents de rebre una sentència que podria representar la seva entrada a presó, com és el cas del tortosí Andreu Curto. Per això és nou. Si analitzem atentament la història, veurem com l'autoritat i la dominació de l'Estat s'ha imposat a base de dret penal o fins i tot, com comentàvem abans, de tribunals militars, en lloc de resoldre els problemes polítics de forma democràtica. L'objectiu d'aquesta repressió compta amb un ampli ventall d'estratègies: empresonaments, procediments judicials, exili, tortura, il·legalitzacions de partits i fins i tot assassinats. I també té un ampli ventall d'objectius: independentistes, sindicalistes, antimilitaristes, persones LGTBI, internacionalistes, periodistes i un llarg itris, etc. Però amb un mínim comú denominador: qüestionar les estructures i les polítiques de l'Estat. Tota la història de la humanitat ha tingut l'autoritat, el poder i la repressió com una constant històrica i sempre ha perseguit el mateix objectiu: mantenir l'estatus quo i les estructures de domini, des de l'esclavitud fins a Guantánamo, passant per la Santa Inquisició. Però no cal remuntar-se tan enrere. Els que no s'han assabentat o han oblidat del que ha passat aquí més recentment. Obviant el franquisme, en el paper que teniu ja hi ha un llibre molt interessant que en fa un repàs extens, i comencem per la transició modèlica que va guiar la instauració del règim del 78. 188 assassinats com a mínim en mans directes de l'Estat i fins a 600 morts per violència política entre 1975 i 1983. Entre aquestes, algunes de conegudes i reconegudes per a la història, com és el cas dels advocats de Tocha de Madrid o dels treballadors de Vitoria, Gasteiz, però també d'altres més propers i desconeguts, com és el cas de Juan Gabriel Rodrigo Nafo, que va morir l'any 1976 al carrer Unió de Tarragona en caure des d'un terrat després de rebre l'impacte d'una pilota de goma, i que gràcies a la societat civil l'Ajuntament es va haver obligat a ficar davant de l'immoble d'on va caure un piló on recorda la seva persona i el lloc on va ser assassinat, tot i que l'Estat digués que va ser un accident i va caure perquè sí. Però al llarg de la dècada dels 80 i els 90 la violència no cessà. Tot i l'eclipsi provocat pel cas Gal al País Basc, pur terrorisme d'Estat amb indult posterior per als seus màxims responsables, al nostre país la repressió també es feia sentir. El cas més conegut és segurament l'Operació Garzón, organitzada per aquest antic jutge amb motiu dels Jocs Olímpics de Barcelona 92. Mentre el món ens mirava, desenes d'independentistes eren empresonades i torturades, tal com reconeix una sentència del Tribunal Europeu de Drets Humans del 2004, i en la qual també es veu implicada una persona de Tarragona que abans ha estat citada, que també va ser torturada i empresonada l'any 92 en una presó de Madrid. I amb l'entrada al nou segle, la repressió ha continuat intensament. S'ha modernitzat tecnològicament i s'ha endurit legalment, però també han arribat victòries. Si recordeu, la setmana passada us parlava que l'any 2002 el govern espanyol va eliminar el servei militar i amb aquest s'amnistiaven els 4.000 insubmisos que estaven sent processats judicialment i les 20 persones que en aquell moment es trobaven empresonades. Darreres víctimes d'una lluita que portà 285 joves a la presó només entre 1958 i 1976. Per tant, la història ens demostra que la repressió no és un fenomen nou, sinó un instrument utilitzat constantment al llarg de la història per part de l'Estat, però també que la lluita i el sacrifici que suposa la repressió no és en va, sinó que és el que fa avançar la nostra societat. Molt bé. Gràcies, Javi. Javi, dilluns què passa? A veure, dilluns tenim una presentació d'un llibre que ha fet ell. Ahir vam estar a Reus. Dilluns 4 a les 8 del vespre als Serveis Territorials de Cultura al carrer Major 14, em sembla que és, d'aquí Tarragona a la Peralta. Presentarem el llibre El poder del poble, l'organització veïnal dels CDRs, i esperem doncs que tots i totes pugueu venir, i si no podeu venir, doncs divendres ja ens ho tornarem a explicar. Molt bé. Avui tenim a una coneguda, a una persona amiga i estimada nostra, a l'Esther. L'Esther és vallenca i té un currículum brillant, amb masterclass amb Victòria Els Àngels, amb Montserrat Cavaller, i també
amb Gúndola Janowicz. També va ser un alumne de càtedra d'Alfredo Kraus, al Liceu. Però avui l'Esther és i vol ser per damunt de tot una persona. I és i vol ser per damunt de tot lliure. En el mateix sentit del que ens deia Elias Canetti l'any 1960, quan ens parlava de les banderes dient: les banderes són, evidentment, vent. Són com trossos retallats de núvols, més propers i acolorits, subjectes i de forma permanent que criden l'atenció en el seu moviment. Els pobles, com si fossin capaços de dividir el vent, es valen d'ell per assenyalar l'aire que està sobre d'ells com a propi. L'Esther deixarà de cantar mitja cançó i necessitarà que algú la pugui deslligar per a, sent lliure, poder continuar parlant-vos i cantant-nos d'allò que ella creu que necessitem escoltar. Ens vol parlar d'allò que som, d'allò que vam ser i d'allò que potser volem ser. L'Esther, com hem dit, vol que tinguem fe, la fe que amb tota seguretat ens guiarà cap a la consecució de les nostres fites i dels nostres objectius. Benvinguda, Esther. Oh,
Avui l'Ester se'ns despulla i ho fa amb la seva veu, parlant de nostàlgia, parlant de terra, parlant de pàtria, parlant d'amor i de guerra, parlant de la fe. Animem el públic a fer una rotllana o agafar-se de les mans mentre es canti la sardana en el Vallespí, per així transmetre'ns força els uns als altres. Doneu-se les mans. Simbòlicament no cal ballar la sardana. Doneu-se les mans. Ja ve. Mira quina hora és. Es titula T'estimo. Aquesta cançó va dedicada a totes les persones que estimen i creuen en l'amor incondicional. La dedica a tots i a totes nosaltres. L'Ester creu que l'amor sempre és essencial i considera que ara més que mai necessitem estimar-nos i deixar-nos estimar per a poder afrontar amb més força el que pot venir.
L'Esther ara ens oferirà l'Ave Maria de Bach Gounod i que va més en consonància amb el que ella creu que hem de tenir tots i totes. Ens ha parlat d'amor i ara ens vol parlar de fe per a mantenir-nos vius. Fe que és esperança, confiança en res i en tot, però sobretot en nosaltres. Sisplau, ens demana que quan acabi de cantar no aplaudim. Així la cançó quedarà dins nostra. Us podeu atensar una mica, si voleu. Thank you.
Em dic que no aplaudeixin. Em dic que no aplaudiu, ja està. Fantàstic. És per vosaltres. Moltes gràcies, Esther, de veritat. Ha estat un plaer. No pararia. No. Ja ho farem un altre dia. Gràcies. Lluís, has arribat. Ja des del grup de treball de les concentracions a la presó de Tarragona, dir-vos que seguirem endavant amb les nostres reivindicacions pacífiques, performàntiques i republicanes. I per tancar la trobada d'avui, la número 66, cantarem l'himne de Catalunya, Els Segadors. Bona nit a tothom i visca la República Independent de Catalunya. Catalunya!